ni en casa, ni lloc on amagar-se de la pluja. Caminant pel bosc van trobar una cabana que semblava buida i en desús, i hi van entrar. Aquell local desvestellat i ruïnós aviat va convertir-se en un projecte col·lectiu d'educació popular i construcció de comunitat. Però un bon dia, mentre les cabretes jugaven, va presentar-se a la cabana un caçador que es deia Sarep. Aquest conte, com gairebé tots, té una gran part de veritat. La Sareb existeix i és un fons públic creat per rescatar els bancs culpables de la crisi, que pretén desallotjar el bloc 4 de la PAC Bages, ocupat des de fa 3 anys, i on s'ubica l'Escola Popular de Manresa, que no és una cabana, sinó un local preciós i ple de vida, que acull setmanalment a 60 infants i joves de famílies del barri i que no poden accedir a un suplement educatiu. Us necessitem al nostre costat, defensant aquella petita cabana que, un bon dia, va esdevenir un projecte pioner a la ciutat. Ens volen soles, amb vides tristes i barris grisos, però ens trobaran juntes i en comunitat, fent tremolar el seu món i construint-ne un d'infinitament més bonic, divers i just. L'escola popular es queda al barri, perquè és nostra i vostra, i no de la Sareb.